Bé, com podeu veure a la primera diapositiva, nosaltres hem optat per un altre nom de la ponència i hem posat els noms de la Mar i després hem jugat un poc com que l'acadèmia es va comentar que posàrem, que fèrem Talasonímia del Millor, doncs nosaltres el que sabem és que fem el sud del Millor. Jo m'he encarregat, per a entendre millor l'inventari toponímic talassonímic que hem fet i que després es posarà Maria Àngels Sempere, jo m'encarregaré de fer, diguem-ne, de contextualitzar un poc tota la qüestió i de donar la informació prèvia. Bé, pel que fa al context geogràfic que vegeu ahir, ja han dit que a nosaltres ens correspon en el nostre treball veure la talassonímia de les comarques de l'Alacantí, del Baix Vinalopó i del Baix Segura. És a dir, comprèn els ports que teniu ahir, del Campello, Alacant, Tabarca, Santa Pola, Guardamar i Torrevella. Clar, per a entendre bé després les senyes, totes les senyes d'enfilació, sobretot les senyes mestres, cal conèixer un poc també tot el que és el relleu de la costa. Els mariners d'aquesta zona, quan ixen a la mar a faenar, el perfil que veuen de tota la costa abraça una visió que va des de les penyes de l'Albir, tota la zona muntanyenca de la Serra d'Aitana, de la Serra del Cabezo, de la Serra de Xixona, de la Serra del Cid, també. Després alguna serra aïllada, la Serra de Sant Pasqual, Fontcalent, el Taballà, la Serra de Crevillent, i la Serra també de Callosa, més al sud. I després també alguns pujols ja de menys importància per la zona de Capdepals. Pel que fa al relleu del fons marí, podríem parlar de dues zones clarament diferenciades. Per una banda, el que és del Torrevella cap al vall, cap al sud, el que trobem és una zona de pedres. Els derroters del 18 i del 19 sempre parlen de zones brutes. I, en canvi, de Guardamar cap a dalt és una zona més aïna d'arena i d'alga. Òbviament, la percepció de talassonis, la quantitat anirà en relació a la profunditat d'on treballen els mariners. Bé, pel que fa al context econòmic, hem volgut ahir també aproximar-nos un poc i vegeu, fa 3 o 4 dècades va haver una forta reconversió del sector pesquer a partir de les indicacions de la Unió Europea que recomanava reduir o desaparèixer el tipus de pesca de l'arrossegament. És un tipus agressiu per al medi ambient i, per tant, això ha provocat que, per exemple, avui dia, vegeu, d'arrossegament, la primera columna, són 36 a Santa Pola i 1 a Torrevella. Ja no queda arrossegament ni a Alacant, ni al Campello, ni a Guardamar, ni a Tabarca. Bé, podeu pensar, 36 a Santa Pola en són moltes. Bé, cal pensar que Santa Pola en els anys 60-70 del segle passat eren 160-170 embarcacions les que s'encarregaven a l'arrossegament. Santa Pola, no és per dir-ho, però en aquella època era el primer port, la població que tenia una flota major de tota la Mediterrània peninsular. Bé, una altra qüestió és el nombre de captures que vegeu en la taula del costat. I volem ressaltar el fet que, per exemple, si bé la diferència de tones de captures entre Santa Pola i Torrevella no és destacable, en canvi, quan passem al valor, els milers d'euros, sí que vegem ahir una diferència significativa. I és perquè, clar, no és únicament la quantitat de tones, sinó també les espècies capturades. A la llotja de Santa Pola entra sobretot lluç i marisc, la qual cosa ja explica la diferència de preu.
I se m'ha oblidat comentar-vos que, encara que vegeu que al port d'Alacant són 1.000 tones, en realitat no entra únicament a les joies alacantines en els vaixells que hi ha a Alacant, que en són 10 només. És a dir, d'altres ports també poden anar a vendre per comoditat o perquè els vinga bé, poden anar també a una altra llotja. Bé, perquè arribats aquí ens havíem plantejat una sèrie d'objectius, en principi per a fer una ponència, i sabien que teníem 25 minuts tot això, però en realitat al final ens han aparegut una sèrie d'objectius ben ambiciosos i que ens reservem també per a poder fer un treball molt major. Uns objectius que podrien ser realitzar un inventari talassònim, fer fitxes dels talassònims, una anàlisi també dels lemes, dels genèrics, com vam fer ahir també, una classificació de tots els talassònims per lemes, per genèrics, per localitats, i també intentar traslladar, això és la part més difícil, però també la més bonica, perquè la gent necessita veure, traslladar això al que podríem dir diferents planos. Pel que fa a la metodologia hem utilitzat quatre fonts. En primer lloc, la font oral, hem fet una sèrie d'entrevistes. Vam fer més entrevistes de les que teniu ahir. El que passa és que ahir hem reflectit únicament les més productives. Cal assenyalar, com ja comentaven ahir, que atès les circumstàncies del sector he trobat bons informants i que vulguin parlar i que vulguin tal, això cada vegada és més difícil. Al marge d'aquestes fonts orals, també fonts documentals, per exemple, arxivístiques. A l'Arxiu de Santa Pola conserven uns informes de la Guàrdia que vigila la reserva marina de Tabarca i davant de qualsevol incident fan un informe. I ahir van trobar una sèrie, uns quants talassònims que no teníem enregistrats nosaltres. Després les bones bibliogràfiques, començant per els ho tinc aquí, sí, per els derroters del segle XVIII i XIX, que ahí vegeu, alguns són preciosos perquè fins i tot dibuixaven ja el perfil de la costa, els derroters. També les fonts actuals de treball sobre talassonèmia de la zona, que són principalment, per no dir exclusivament, de Maria Àngels Sempere, i després també les fonts cartogràfiques, és a dir, van fer un buidatge de tots els planos que van trobar al servei geogràfic de l'exèrcit, i una curiositat també, vegeu el mapa de l'esquerra, és un mapa que va elaborar un santapoler en 1952 a partir de l'ajuda dels quants patrons i que va situar la talassonímia més important, més destacable en aquella època i que havia de servir per a tots aquells santapolers que volgueren estudiar patró de pesca. És una cosa ben estranya, com ahir el quadernet aquest de Dénia, perquè normalment és un món molt secret i ells no volen mai assenyalar això. Bé, passem ja a l'inventari. Vegeu que en el gràfic de dalt tot aquest buidatge de talassònims ens va donar un total de 1.209 talassònims, dels quals 440 eren coincidents, és a dir, són aquells que repeteixen o que diuen els diferents mariners de localitats i, per tant, n'haurien de comptar 769 talassònims. D'aquests 96 són històrics, és a dir, són dels que tenim registrats en el segle XVIII i XIX. I d'aquests 769 talassònims, si mirem el lema, són només 419, és a dir, hem de tenir en compte que, per exemple, les pedres del Pepió, la senya del Pepió o la correguda del Pepió, òbviament són 3 talassònims, però és un únic lema.
En el gràfic següent el que hem fet és una distribució dels talassònims aconseguit. Òbviament vegeu que més o menys està entre un 7%, un 18%, però el que cal destacar és Santa Pola, que té un 48,8% i gairebé un 50% dels talassònims recollits pertanyen a Santa Pola. Cosa gens estranya si tenim en compte tot el que s'ha comentat abans i que després també veurem. Bé, del recull de talassònims hem fet una base de dades, una base de dades que cada talassònim té una fitxa que comprem els camps següents. Hem fet una descripció, una localització, localitats on s'utilitza cada talassònim, la font documental que l'hem enregistrat i també les observacions, per exemple, el fons, alguna filació o altres, o remetem a altres. D'acord? Bé, bon dia. Ara iniciem ja l'apartat analític del recull de talassònims. En primer lloc, classificarem els talassònims en 3 apartats: senyes, talassonímia major i talassonímia menor. Nosaltres volem esmentar que considerem les senyes com a talassònims, ja que, tot i ser elements del relleu de la costa, els mariners les fan com a pròpies i fins i tot les rebategen en algunes ocasions. Per tant, per a nosaltres són considerades com a talassònims. Seguint la classificació que fa Rosselló Verger, podem distingir entre senyes mestres i senyes accessòries. Bé, hem recollit una gran quantitat, com vostès entendran, en farem únicament un tast. La primera que volem destacar és l'home. Per què destaquem aquesta senya? Doncs perquè en realitat l'home és una senya que coneixen pràcticament tots els mariners. Tots els mariners, independentment de la localitat de la qual hem entrevistat, tots coneixen l'home. Sí, fa referència al cabeçó. La serra que identifiquen com a l'home és el cabeçó. A més, és una senya que té molta versatilitat. No únicament diuen l'home, sinó que diuen la mà de l'home, el muscle de l'home, l'home net. Fins i tot alguns ens diuen l'home del cabeçó o l'home del cabeçó, fins i tot amb fonètica diferent. I fins i tot podem dir que alguns mariners, com en el cas de l'Illa, han començat a dir també cabeçó en compte de l'home, però indistintament. L'home ja dic que és una de les senyes que pràcticament tots els mariners coneixen. Ja que hem posat un referent de senya de la part més al nord, doncs volem posar un element també de la part al sud. La serra. La serra fa referència a la serra de Callosa. En realitat, com diem, és una serra que destaca enmig d'unes planures àrides. Això vol dir que és un element molt destacable, a més d'una forma molt triangular, de manera que és fàcilment identificable des de la mar. En la majoria d'ocasions apareix identificada únicament com el genèric. També pràcticament la totalitat de mariners la coneixen. Sí que és veritat que als mariners del Campello ja no es val com a guia, però sí que és una senya molt referent. Per fer una ullada, comencem des de la part més al nord i ens fixem en la senya Aigües. Aigües fa referència al barranc d'Aigües. Aquesta senya fonamentalment la fan servir els mariners del Campello, els mariners d'Alacant, però també és coneguda en els mariners de l'Illa. El mateix que el cap de l'Horta, que en alguns casos és conegut com el gros, com un element que destaca dins de cap de l'Horta, o el castell. El castell fa referència al castell de Santa Bàrbara. En aquest cas també no únicament és el castell, sinó fins i tot poden marcar la garita primera, la segona, és a dir, que dins d'una mateixa senya poden fins i tot establir punts concrets. Després, un element fonamental són els fars. Per als mariners, els fars són coneguts amb el nom de farola. Ells identifiquen, òbviament, saben la farola de Cap de Pals, la farola de Cap de l'Horta, però són utilitzats generalment amb el genèric, amb el mot farola, perquè saben ben bé davant de quina zona estan. És curiós, per exemple, en una enfilació farola-farola, que és utilitzada com una correguda, com una senya, que fa referència a la farola del Cap de Santa Pola i la farola de l'Illa.
Dic que és curiós perquè actualment alguns mariners ja me n'han parlat de la correguda de les llumenetes en compte de la correguda de farola a farola, que és la forma més tradicional. Bé, si parlem de senyes que tenen llum, no podem deixar de banda una torre de control radionaval que hi ha situada al terme municipal de Guardamar, que és coneguda com l'antena o com el poste. És una senya més actual, però que serveix com a referent important. Hem dit que les formes donaven nom a les diferents senyes. Ja Xavier ja ha comentat el tema de les mamilletes o les mamelles. Bé, la mamella té una diversitat molt nombrosa, des de Chiqui-Carredo, Napolida, bé, tot el que pugueu imaginar, no? I ahir hem volgut posar també un altre element, que és la punxosa. La punxosa és l'element més meridional de la serra de Crevillent. Si se poden fixar que en realitat fa una forma molt de triangle, fa una forma molt punxosa, i per als mariners és coneguda com a la punxosa. Únicament els mariners de Torrevella ens van fer veure que per a ells la punxosa no era la serra de Crevillent, sinó una serra que tenien una miqueta més al sud per la zona de Múrcia. Bé, passem ja a la talassonímia. He de distingir que diem talassonímia major i talassonímia menor. No es tracta d'importància, sinó simplement d'espai, de dimensions. Dins de la talassonímia major, els mariners distingeixen tres grans franges. La primera, la terraire, que va des de la línia de costa fins a les 60 braces més o menys. Després tindríem la mitjamar, que ocupa la zona des de les 60 braces fins a les 150 braces. I després arribaria la fondura. La fondura suposa ja més de 150 braces. Volem destacar també el canto. Els mariners anomenen el canto, òbviament és la zona ja límit del talús, però ells ho consideren també com a la zona límit on van a pescar. I també m'agradaria destacar això que tenen ahir, la mar dels Campellers, perquè és curiós, per exemple, els mariners de Santa Pola, quan arriben a la zona de la mitjamar o la terraire que enfronta davant del Campello, per a ells això és la mar dels Campellers. És a dir, és una zona on ells no treballen, és la mar dels Campellers. Però és que quan vam entrevistar a les persones del Campello, feien el mateix en la zona de la vila. És a dir, això és la mar dels vilers. És a dir, aquest terreny es correspon a ell i nosaltres ahir no ens fiquem. Bé, de tots els talassònims recollits, podríem dir que el grup més nombrós el formen les corregudes. Bé, abans de començar a indicar alguns exemples, m'agradaria dir que la pesca d'arrossegament, llança el bou, que és l'art de pesca, en un punt concret, necessita fons nets però pròxims a llocs on es puga protegir el peix, perquè hi ha ja captures, i després fa com una mena de trajecte, són una mena de camins. Això és el que anomenen corregudes. Bé, vull dir que durant els primers anys que jo vaig fer entrevistes als mariners sempre em parlaven de corregudes. Actualment hem de fer constatar que moltes vegades es parlen de caladors. El que volen suposar és que tot el canvi que hem vist abans en el tema de la reconversió també està donant lloc a això. Bé, el que farem nosaltres és centrar-nos una miqueta en aquestes corregudes tradicionals. Ja he comentat el de farola a farola, que seria òbviament el nom de la senya, o la correguda del llucet, perquè és l'espècie que es captura ahir. La correguda del lliçó és curiós perquè fa referència a un tipus d'alga que s'enganxa en la xarxa quan la pugen, que als mariners es recorda aquesta planta, el lliçó, i per això li diuen la correguda del lliçó. El tema de les formigues, doncs, òbviament, seria una correguda per la zona de les Illes Formigues, davant del Mar Menor. En el tema d'escaladors, el que faré és també intentar dir a aquests escaladors tradicionals. Ahir, sobretot, destacaria el tema de Guardamar, que Guardamar sí que ha tingut més una, com ara en acabar veurem en el plànol, una pesca molt més costanera, i ahir sí que podríem dir, per exemple,
el gurugurú, el bol de fondo, el racó calasse... Bé, el malibert el tenim aquí davant d'Alacant. A més, és una senya molt coneguda també per tots els mariners. Ja hem comentat abans que en realitat aquesta zona, sobretot la badia de Santa Pola, és un fons d'arena i alga. Aquestes zones d'algues en determinats rodals són coneguts per els mariners com alguers. Tenim els més coneguts com l'alguer de Cavellers o l'alguer de Corrint o, per exemple, les entinetes d'Amorós, que fins i tot utilitzen el mot entina. Després hem posat el nom de barbades. Ja es va definir ahir el que era una barbada. Aprofito per introduir també una qüestió. Nosaltres, quan hem intentat definir els genèrics, hem intentat sempre conservar el que els mariners ens han dit. És a dir, si un lloc per a ells era una barbada i un altre deia que per a ells eren pedres, nosaltres hem reflectit pedres, lloses, és a dir, la diversitat, roques, la diversitat que els mariners es han mostrat. D'acord? Bé, la barbada, per exemple, l'albardeta de Pepet, que fa referència tant al nom del descobridor com a la forma que tenia aquesta barbada, o per exemple la del Congo, que és molt curiosa, el que està indicant-nos és una barbada que està en una zona ja de molta profunditat i indica un poc com la llunyania. En el tema de les clotades passaria igual, no? És a dir, els mariners distingeixen entre un clot, una clotada, una cadolla, és a dir, un forat. Per a ells, la diferent profunditat i les diferents dimensions pot comportar aquesta riquesa. Bé, ahir com a roques, una de les més conegudes és la de Cul de Cove, òbviament fa referència a la forma, o la de bosquet en bosquet, que el que fa referència és a una senya. Pel que fa al tema de les pedres, no em puc estar com a santapolera de comentar els llondros. Els llondros per a tots els santapolers en general són pedres, però pedres molt grans. És a dir, que quan els mariners estan dient que això són els llondros, estan dient que hi ha unes pedres importants. I els altres noms no cal ni tan sols que els expliqui, és a dir, és un obstacle, és un problema per a la pesca, doncs els cabrons o els burros. Bé, ja veuen ahir, simplement ja veig que tinc poc temps, per tant, retalle. Per el tema que es va parlar ahir, sí que m'agradaria comentar almenys el tema dels vaixells. El tema dels naufragis en el món de la mar és un tema tabú. Eixa paraula no s'esmenta mai. No és únicament en el món de la mar, en el món de la terra tampoc. És a dir, a Santa Pola no escoltarem mai eixa paraula. Els barques es perden. Aleshores, però els mariners els han de tenir constatats. Aleshores, per a ells es converteixen en vapors. Vapors que poden tenir el nom del propietari, el malnom, la càrrega que duien, o fins i tot les braces, el vapor del 69 o el vapor dels cacauets que transportava cafè. Bé, aquí en aquest mapa ho passaré molt ràpidament perquè m'interessa més que veig en el següent. L'única cosa, a més, és que s'ha desplaçat una miqueta, al convertir-ho s'ha desplaçat una miqueta. Bé, l'única cosa que vull fer-los veure és que en realitat la zona de Torrevella, per exemple, baixa una miqueta fins a la de Cap de Pals, a la zona de Portmán o Cap Negret, però no pesca a l'interior del Mar Menor, és en la part de fora del Mar Menor, però és una pesca de terraire mitjamar, és a dir, des de quan es pot, perquè la terraire està prohibit pescar, però és una zona molt costanera. El mateix ocorre en Guardamar. En Guardamar cal fer la distinció dels últims anys el riu es va dragar i es va convertir en un port nou, amb la qual cosa permet l'accés de vaixells de major tonatge. Però la pesca tradicional sempre ha estat molt, molt costanera. El mateix que Alacant i el Campello. En canvi, Santa Pola no. I aquí sí, passes al següent, per favor. Bé, aquí tenen dos mapes que vam fer en el seu moment. Aquí, en el de la dreta, es veu on estan ubicats els diferents talassònims. El de la dreta correspon a Guardamar. Guardamar és una platja molt rectilínia, hi ha una barra de pedres i, en realitat, com veuen,
la majoria dels talassònims estan molt, molt pegats a la terraire. Fixem-nos que tenen 40 braces, és a dir, és una profunditat molt, molt reduïda, perquè en realitat eixa és la pesca tradicional de guardamar. En canvi, en la pesca de Santa Pola, com veuen, van des de pràcticament agafen de referència les penyes de l'Albir i després a Cap de Pals. He de dir que això per als mariners és considerat com la pesca de la badia, però la badia actualment vol dir l'espai en què els vaixells poden traslladar-se durant un dia. I, òbviament, com veuen, la fondària a la qual treballen ja és molt més gran, entre altres coses perquè els marins l'agafen allí. És a dir, que això explica també la quantitat que tenim de talassònims. La zona més densa, òbviament, és la terraire, perquè és la zona que s'ha treballat des de sempre. I per això poden observar que a la zona de la terraire, la mitjamar, és on més densitat de talassònims tenim, per aquesta qüestió de temps. Bé, i per finalitzar, constatar únicament un poc l'evolució dels talassònims. Hem de dir el mateix. Sí que és veritat que des dels primers treballs que vam fer vam notar que fins i tot s'havien anat creant nous talassònims, sobretot senyes, edificis actuals, la Torre dels Banyistes o, per exemple, a Alacant, molt curiós, la piràmide, no? És a dir, havien incorporat nous talassònims i fins i tot és molt curiós que gent que havíem entrevistat i havien dit no, jo això no, el meu pare o el meu avi, actualment els hem preguntat i contenien interès, informadors genials, no? Exactament, és a dir, ara realment sí que havien absorbit el que... Però sí que notem que el tema de les noves tecnologies, el GPS i sobretot la gran pèrdua de persones dedicades al sector fa que això estigui en un procés d'endarreriment total. Nosaltres hem agafat ahir una obreta de teatre, que és música i lletra, de fet això és una cançoneta que canten els mariners i es queixen de les mateixes coses que avui en dia, és de 1885, però la cançó seria totalment actual, i tenim un calador que és Mariano, si calem en Mariano, ahir es queixen que encalen el bou, no? El que vol dir és que aquest calador ha perviscut, el que volem dir és que aquest calador ha perviscut, és a dir, suposava un risc, però segurament donada. En canvi, en Pallets, aquest talassònim actualment no el coneixen. Passa el següent. Es veu que no funcionava perquè allò de gatets no seria productiu i no l'han utilitzat. Doncs moltes gràcies. Només dir una cosa primer, en la publicació n'hi haurà un article sobre les mamelles en la toponímia que ha fet Maria Teresa Montanya, que no ha vingut. La pregunta és el següent. No tenen senyes fora d'aquest territori? És a dir, per exemple, cap al Gol de València, no tenen senyes o és que no ho heu estudiat això? No en tenen. O sigui, estos no passen d'ahí? No, estos no passen d'ahí. Per a ells el referent són les penyes de l'Albir. A més és que si algun vaixell, perquè a Santa Pola sí que van vaixells a Eivissa, però això ja per a ells ja no és la pesca de la badia, la primera, i després que hem de pensar que la majoria de les senyes venen de quan realment es treballaven vaixells més xicotets. Per tant, ells tenen com a fita les penyes de l'Albir i Cap de Pals. Torrevella baixa una miqueta a Portmany i a Capnegret, però els mariners de Santa Pola, que són els que més treballen la franja més gran, es queden ahí, en aquesta franja. Sí, bueno, vull felicitar-vos per les intervencions perquè han estat realment genials. M'interessaria demanar-vos, perquè he vist que posàveu l'Estasi, però crec que no n'heu parlat o se m'ha escapat. No l'he parlat, ni he parlat de l'Estasi ni he parlat de la Masella perquè deia que no tenia temps. És que m'interessaria que en parléssiu perquè el tema de l'Estasi, a veure, jo no ho he recollit com a topònim a Eivissa i en canvi en els darrers treballs que estan fent d'aquelles coses que casualment escoltes uns pescadors que són de Sant Carles, que quan els hi demanes com es diu això, et diuen Sabaradero de no sé què, però després entre ells, quan no parlen amb tu, quan parlen entre ells diuen sí, a Sestasi. Què és això de Sestasi? I ràpidament et diuen no, Sabaradero, Sestasi. Curiosament, Sestasi, no sé si és masculí o femení, vosaltres sabreu com ho heu sentit aquí,
a Eivissa, antigament es veu que era masculí, però es veu que ara ho interpreten com a femení. Aquí continua masculí. A Eivissa ho interpreten com a femení perquè, com que hi ha la tendència aquesta a la pagesia eivissenca, com a Mallorca i a Menorca, les paraules que són esdrúixoles, la vocal final, les que acaben en ia, la vocal final cau, s'interpreta com estàcia. Llavors es diuen ses estacis. I curiosament jo crec que deriva d'aquí, que tu saps, Cosme, a Saconir era l'estanci de fora i l'estanci de dins. Que com ho hem recollit sempre oralment, és l'estanci, perquè clar, a més allí coincideix, no es pronuncia la vocal neutra, tant si és com si no. Però clar, s'interpreta com a femení, i segurament és això mateix. Bé, només era demanar-vos això, si sabeu, si podeu explicar què és i si és masculí o femení, què heu dit. Allí, bé, és una... És utilitzat com una senya. En realitat, ells ho identifiquen com a, diguem-ne, la gola que comunica la Mar Menor amb la Mar Mediterrània. De fet, tenen diverses senyes, l'illa a l'Estasi, la gola a l'Estasi, i a més no és únicament coneguda pels mariners de Torrevella, sinó Santa Pola, és a dir, és una senya molt coneguda, i està ubicada, ja dic, al front del Mar Menor, sí. Per a Francesc Llorca. Francesc Llorca, anem a veure. En alguns mapes del segle XVII apareix, jo no sé si és un topònim, un pretopònim, una indicació, entre Ifac i el Cap Blanc apareix una paraula que diu vallador. No he pogut saber mai el que és això de vallador. Algú té alguna idea de vallador, amb V, l'avió dental? Vallador. Segurament ho va fer un mapa i els altres posteriors ho van copiar, com és natural. Però no he pogut saber mai què és això de vallador. No sé si és baixador, lloc per a aprovisionar-se aigua, però no li ve relació al nom en la semàntica, no li ve res. No et sona de res. Ho has vist? També Bèrnia s'ha relacionat en la fugida dels musulmans i l'Albir, que també se diu Serra d'Or, a l'Albir, que els musulmans se n'anaven i deixaven l'or. Pot ser que com es desplacen molts topònims en els mapes i en els portolans, siga una deformació, com vam veure ahir també. I això està sempre dins la mar, apareix sempre dins la mar, entre el Cap Blanc i Fac, pràcticament. Sí, això la llegida l'ha tingut jo, però mai l'he trobat tampoc. Doncs no res, simplement es podia aclarir perquè jo encara no ho he aclarit. Gràcies. A poc a poc. Sí, molt ràpid per a Maria Àngels Sempere. Has dit el talassònim de mal hivern i m'ha resultat curiós perquè a Alacant, entre el Veracantil i la Serra Grossa, hi ha un barranc que és el barranc del bon hivern. Aleshores, te volia preguntar per aquesta relació semàntica si els topònims estan en una zona propera. És que me localitzen tots els mariners al nord d'Alacant. Diuen que la senya Malibert està situada al nord d'Alacant. O sigui que segurament puga coincidir. Molt bé. Era això només. Com a bon hivern no me l'han dit mai, ningú. Però com a mal hivern sí que, a més, tots la identifiquen al nord d'Alacant. A veure, una coseta del bon hivern, que era un cognom. Què? Que era un cognom. El bon hivern era un cognom i que ha quedat com a senya. Això Josep Maria Valdaqui, que no ha vingut. A mi no, en la zona on jo he treballat, ningú parla del bon hivern, sempre tots mal hivern. Mal hivern, sí, perquè després això pot passar de vegades. També parlen de mal hivern. Del mal hivern, si després passen a segons... Ja estem sobre les 10, hi ha una altra paraula, si és molt ràpida. Que la senya molt popular és les reixes. Les reixes, l'alt de les reixes, que és una muntanya de 200 metres i que es veu molt bé, i és per Aigües, però Aigües és un poble, o el riu d'Aigües, la Torre també, però és les reixes, per si vos sonava, no?
Els mariners sempre m'han parlat d'aigües. La torre d'aigües sí que me l'han dit, però Reixes, nosaltres tenim el barranc Reixes, allà a Santa Pola sí que està com a... No, allà, entre el Campello i la vila. Els mariners diuen, com ja hem comentat, que utilitzen una toponímia diferent a la de la terra. La rebategen. Donem per acabada aquesta primera ponència i passem, Sandra, si vols vindre, te toca.